Durant la primera quinzena d'agost, 4 persones han perdut la vida ofegades a les illes, 3 en tan sols els 2 darrers dies. Per això és important evitar els canvis bruscos de temperatura i avisar el socorrista en cas de qualsevol indisposició. Si no s'han respectat les hores de digestió, te pot trobar malament nedant, te pot marejar i te pots ofegar dins de la piscina. És important tant per adults com per infants saber nedar. Amb 2 pans d'aigua, si un nen està més de 30 segons de ball de l'aigua sense coneixement, se pot ofegar. A la platja és on més alerta s'ha d'anar amb els infants. Els consells passen per no deixar-los endinsar fins a la profunditat i també en tenir-los vigilats en tot moment. Aunque tengan los manguitos o los flotadores, siempre estamos al lado. El consejo, no quitarles el ojo encima. Bueno, lo principal, que aprendan a nadar, para nosotros. Ella ja sap nedar, ha anat a natació molts anys i pot nedar tota sola, però sempre que pugui amb els peus tocar. L'experiència no sempre és una garantia. Encara no ha aparegut el cos de la campiona mundial d'apnea que va desaparèixer a Formentera quan practicava aquesta modalitat de busseig. Balears és la 6a comunitat amb més morts per ofegament. A Espanya, 235 persones s'han ofegat durant el 2015.